Atenció! Comença a Com Ràdio? Sí o sí? El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. Amb tots vostès, Albert Vico. Benvolguts, oients del... De què? Amb una pista! Urbano, echa'm una mano! Atención, atención, circule, por favor. Por favor, ceda el paso, pase. Pasando, por favor, no se acomode aquí. Estando plecina, cuidado. Amo tu chuchu, pa, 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 amo tu chuchu, pa, pa, pa. Ay, si un día me la foto. Señor conductor, acceleri, acceleri, acceleri. El camión de los melones, hasta la puerta de su casa. ¿Y al payaso? No sé. Sí o sí. A la Com Ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dimecres 21 de setembre de 2011 i a aquesta hora comença a la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai, de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres. Sí o sí? Sí o sí? El concurs amb el presentador més passat de voltes de la història de la ràdio. Hola, Manu Guix. Hola, Albert Vico. Què tal? Bona tarda. Pues bé, tio. Bé, no? Sí, estic bé, bé. Fas molt bona cara avui, eh? Sí? Sí. Mira, no sé per què. Has dinat bé? Molt. Sí, oi? Oh, ja estupendo. Ja t'he vist. Molt bé, molt bé. Dinat junts avui amb en Manu. Sí. Bueno, avui tots els dies. I de fet, sí. Ah, sí? Sí, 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 tots els dies. Sí. Ja no tinc més remei, saps? Ah, bueno. Ah, vale, vale. Manu Guix, què? Tu que ets més de mar o de muntanya? Jo de muntanya. Sí? Sí. Doncs avui quasi que marxis, perquè avui el programa, el sí o sí de Com Ràdio, va dedicat al mar. Bye, bye. La mar o el mar és una massa d'aigua salada que cobreix una gran part de la superfície de la Terra. Exacte, sí, sí. Les grans masses d'aigua que separen els continents s'anomenen oceans. Mentre que les divisions d'aquests oceans, més o menys tancades per parts dels continents o per illes, són conegudes simplement com a mars. Bueno, que ha de durar molt, això? No, ja acabo, senyora, que aquí són tots molt exigents, eh? I no és tan fàcil escriure cada dia sobre un tema, i menys escriure'l amb gràcia, i la feina s'ha de fer per... Per no callar, oi? Efectivament, perquè la ràdio el silenci no està molt valorat, que diguem. No, si és que la ràdio és una merda. Home, tant com una merda. Això. Bé, centrem-nos. Estàvem parlant del mar. Intentarem fer el tema més entretingut. A veure, a veure, a veure com s'arregla això, a veure. Al mar s'hi poden fer moltes activitats. Una pista. Doncs pots practicar el windsurf, el submarinisme o simplement nedar. Em vaig cap a l'aigua que tinc calor. A la mar també s'hi pot pescar tot tipus de peix i de marisc, perquè és el que té la mar, que s'hi troba peix i marisc. Pots pescar lluç, rap, salmó... Salvador de la sardina. Sí, també hi pots pescar sardines. Però la mar, el que pots trobar i fa molta més por... Tiburón, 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 tiburón! Això mateix, taurons. Però no us preocupeu, que el tauró del nostre programa està domesticat i, com a molt, l'únic que fa és tirar-te l'aigua. Espera, espera, que em tapo el nas! A l'estiu és per disfrutar del mar i descansar a les platges. Tot i que, si tens nens i t'emportes joguets típics de platja, ja l'has cagada. Si t'emportes una colxoneta, a veure qui és el machito que l'infla sense quedar-se sense pulmons. No tinc ni idea. I si t'emportes la típica pilota de Nivea, que tothom n'ha tingut una a casa, et dura fins la primera patada perquè marxa volant. Però ràpidament una altra família hereda la pilota de Nivea i els fas contents. Bravo! Sí, de fet, només hi ha 6 pilotes de Nivea corrent pel món, però van passant de família en família. Bé, deixem-nos de tonteries. Avui, el sí o sí de Com Ràdio, el programa més meravellós de la radiodifusió catalana... S'entès això de mar? Claro, mujer. Està dedicat al mar. I segur que els dos presentadors del programa, l'Albert Vico i en Manu Guix, que són la mar de macos, us faran passar una tarda estupenda. Lo bé que m'ho passo aquesta hora. I vosaltres què? Jugueu amb nosaltres? 93-508-08-08. Així que no t'agrada el mar, Manu Guix. El mar, el mar. No. Ni Manel, pel que veig, no? Bueno, no m'agrada, no m'agrada. A veure, no m'agrada. Què vol dir? Ningú pot dir no m'agrada el mar. A veure, sí que m'agrada, però què vols que et digui? No m'agrada més la muntanya. I ja està. El telèfon del sí o sí de Com Ràdio és el 935-08-0808. Si avui participeu amb nosaltres, optareu a guanyar no un premi, no. El mar, el mar. Dos super mega premis! Woohoo! Per
Porque avui, Manu Guix, sí, regalem un viatge gastronòmic a Alemanya, ja, home, sense sortir de Catalunya. No pot ser això, eh? Sí, sí que pot ser, perquè avui sortegem un dinar per a dues persones, sí, al restaurant Beer Garden de l'hotel Princesa Sofia. Atenció, eh? Al Beer Garden del Princesa Sofia trobareu tots els plats típics de la cuina alemanya, com per exemple... Apunta, Manu? Sí, sí, sí. L'Schnitzel, que és l'escalopa bavaresa, o la Obatza, que és l'autèntic formatge alemany per untar. Yes, we can. També podreu... Això és anglès, eh? També podreu degustar el Kartoffelsalat, que és una amanida alemanya de patata que és espectacular. I també trobareu les millors salsitxes autòctones, com la seva deliciosa Bratsburg amb salsa de formatge. Però un moment, que tot això es culmina, eh? Amb unes postres... El postre més famós d'Alemanya, l'estrudel de poma. Toma ja! I, evidentment, tot això ben regadet i ben acompanyat d'una gran cervesa com la genuïna Erdinger Weissenbier. Home, que marida molt bé, marida molt bé. Marida molt bé. I, a més, fins al 12 d'octubre, si us acosteu al Beer Garden de l'hotel Princesa Sofia, podreu celebrar la tradicional festa bavaresa de l'Oktoberfest. Al seu jardí, acompanyats de salsitxes, de cervesa i una mica de música alemanya en directe! Boníssim! Boníssim, boníssim, però Manu Guix, que això no és tot. Va. Perquè avui tenim un altre premi. Sí? I un premi d'aquells que té molta... molla! Perquè avui, Manu Guix, sí? Entre tots els oients que encertin i que no, sí? Sortejarem una capseta de pa artesanal! Home! I no un pa qualsevol, eh? Estem parlant d'un pa de primeríssima qualitat, com el que fan els nostres amics del forn Turris. Viva Turris! Viva! Viva Turris! Viva! A la cistella hi trobareu pa de formatge, pa de xocolata, pa de ceba, de cereals i qualsevol de les especialitats artesanes i boníssimes que fan els nostres amics del forn Turris. Vaja, un premi, Manu, per sucar-hi... Viva Turris! Viva Turris! Per tant, participar al sí o sí ja sabeu que és divertit, però és que a més hi ha premi. Per tant, a espavilar i a marcar com a autèntics bojos desesperats al telèfon de la Com Ràdio. 93 508 08 08. I qui ens havia de trucar per arrencar aquest programa dedicat al mar, Manu Guix? No ho sé. Mar, bona tarda! Home. Hola, bona tarda. Què tal? Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Encantats que ens truquis la primera, perquè, clar, un programa dedicat al mar i que la primera avui ens digui mar... Clar. És maquíssim, clar. No? És mar avellós. Gràcies, gràcies, carinyo. A tu, carinyo. Mar. Bueno, digue'm. No, bueno, res, tu saps com comença el programa, no? Sí. Però depèn de tu, eh? Ai, ja fa el crit. Home, sí, clar. Sí, clar. Oi. Oi, què? Bueno, vale, vale. Ah, vale. Doncs quan vulguis. Vinga, doncs... Molt bé, Mar. Programa dedicat al mar, que no a tu, a la mar. Tot i que també, eh? També, de fet, eh? I si hi ha una persona, Mar... gràcies a la qual coneixem bé el mar i el fons submarí, aquesta és, sense cap mena de dubte, Jacques Cousteau. Ah. Oi que t'estàs imaginant amb aquesta música de fons, el fons del mar, els corals, les anèmones... Ah, sí? Sí, els cavallets de mar... T'ho imagines? Sí, i tant. Perfecte, és el que has de fer. Bé, doncs, Jacques Cousteau, que aborda el seu vaixell el Calypso, com tu bé recordes, va filmar aquella sèrie de documentals que es deia Mundo Submarino. Sí. Que ens va permetre, doncs, conèixer una miqueta més el fons submarí. En total, aquesta sèrie, Mar, tenia 36 capítols. Val. Val. Doncs tu m'has de dir quin era el tema principal del primer capítol. Toma ja. El Fari! El Fari, no. Em sembla que no era el primer. El Fari li van dedicar també un dels capítols, però no era el primer. Atenció, que hi ha opcions, Mar. Val. Opció A. Els dofins. Opció B. Els taurons. Opció C. Les balenes. Opció D. Els pops. Vinga, va. Doncs... no hi ha pista, no? O què? No, no hi ha pista. Encara no. I avui aviso, avui només hi ha pistes del sindicalista. Avui sindicalista! Ha tornat. Sí, no, però encara no, encara no, encara no el crideu, eh?
Doncs, a veure... Diré... És que és molt d'hora per donar pistes, Marc. Clar, clar. Clar, clar. Ja, bueno, ja. Doncs diré els taurons, no sé. Els taurons? Sí. Tiburón! Tiburón! Tiburón, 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 tiburón! Tu dies els taurons, per què? Bueno, per començar una sèrie és més espectacular, no? Un bon tauró. Està molt ben vist, això, Marc. No sé. Perquè tu comences una sèrie i dius, avui parlem del pop. I dius, bueno, vale, sí, el pop a la gallega amb patates, no? Sí, no sé, bueno, no ho sé. Bueno, no ho saps. Se m'ha ocorregut, el primer. No, ja no, no, doncs no està malament. De vegades la intuïció funciona i d'altres no. D'altres no. Ai, ai, en aquest cas... En aquest cas, Marc, diríem que en aquest cas, i com avui el programa va del mar, és millor que mai el dia el que et diré ara, eh? Sí, ja m'ho estic veient. Saps sí. què et diré, no? Sí, m'ho imagino. Què et diré, què et diré? A l'aigua, no? Bueno, però primer escoltem-ho, ni que sigui per curiositat, no? Va, a veure. Que n'aprengui. Sí! Bravo! Digues la veritat, hi ha hagut un moment que t'has pensat que havies fallat, eh? Sí, home, clar, el pintes tan negre... Ja, bueno, és que sóc així, sóc una mica malparit, eh? Sí, ja ho tens, sí. Perdona, m'has dit malparit? Bueno, ho has dit tu. Ah, és veritat, ho he dit jo. Hosti, tot va dedicat al mar avui. La Mar, la Marina cridant... Que maco, ah, fantàstic. Que maco tot. Mar, tens el número 1? Fantàstic, molt bé. I ara sí, no cal que ho allarguem més. Ara te'n vas allà, d'allà on vens tu, per entendre'ns. Exacte. A l'aigua! A l'aigua! I el telèfon que heu de marcar és el 935-08-0808, 935-08-0808! Claro! Em sembla que he dit un 08 de més. Sí, crec que sí, eh? Però és igual. Vale. Marqueu-lo, què passa? Gabriel, bona tarda. Bona tarda. Què tal, Gabriel, com estàs? Hòstia, pues estic recuperant encara, tu. De què? Què em dius? El primer dia que vas trucar i mateu el pallasso. Avui te toca. El dia... Traiem la música, aquest moment és molt important. Gabriel, el primer dia que vas trucar, tu... Sí, sí, vaig inaugurar el programa i vaig matar el pallasso. Aquell mateix dia. Bestial. Tu... Bueno. Que no sé, avui que toca l'Urbano... No, l'Urbano està treballant home, avui. Home, li tinc ganes, bueno. L'Urbano. Perquè tu Gabriel, sincerament, tu pensaves que en Manu Guix gastava aquest mal caràcter? Home, jo a Manu Guix li tinc un respecte. Jo sóc músic i li tinc un respecte. Ets músic? Què toques tu? Jo toco la guitarra, sóc jacero. Hombre! Ei. Hombre! Sí, sí, sí. Vine un dia aquí i fem uns... Com es diu això? Una jam. Una jam, no? Una jam, sí, home. Molt bé, tu, jam. Avui no matarem a ningú, eh? Vinga. Continuem, però, parlant de taurons. Perquè els taurons són peixos. Us sabies, això? Bueno, sí. Imagino. I segons la Viquipèdia, atenció... Oh, quina ràbia. Són bons nedadors. Bravo! Sí. Els taurons acostumen a trobar... O s'acostumen a trobar, millor dit, al fons del mar. Us sabies, això? Principi sí, no? I acabo de dir, al fons del mar, o com seria, bajo el mar! Bajo el mar, bajo el mar, bajo el mar. Un moment, quin baixó anem, no? O sigui, t'he demanat que preparessis tres cançons. Bajo el mar te quedarà. No? Fuera! Gabriel. No creus que en Manu potser hauria de córrer la mateixa sort que el pallasso? No, no, tant no, tant no. Tant no, tant no. Que se'n vagi a l'aigua, no? Pues quasi que... Bé, Manu. Tornem a fer Bajo el mar. Cantem-la sense dir res, ja està. Vale. Va. Bajo el mar, bajo el mar, bajo el mar, bajo el mar. Tu eres la sirena, tu eres nadando, tu eres feliz. Millor? Molt millor. Vale, un aplaudiment gracias. Pel Manu. Molt bé. Gabriel, parlem d'això, Bajo el mar. Al món hi ha gairebé, atenció... Per cert, una pregunta. Sí, home. Ah, sí, vinga. Els taurons, se'ls hi mullen els ulls? Se'ls hi mullen els... Sí. No. O sigui, la teva pregunta és si a sota l'aigua els hi entra aigua als ulls. Clar. Ja. Tu què creus? Pues va ser que no. Pues va ser que no, perquè tenen una telita que els impedeix. Bé, és igual. Al món hi ha gairebé 400 espècies diferents de taurons. Gabriel, que tens nom d'arcàngel, eh? Bueno. El tauró més gran és el tauró balena, que pot arribar als 15 metres. Uaca, raca. I també podem trobar algunes espècies de tan sols 50 centímetres de llargada, que, atenció, sabeu com es diuen aquests? Com? Tauronets. Sí. Bé, el més ferotge de tots els taurons és el tauró blanc. Molta atenció, com el del nostre programa, que per cert té nom, ho sabies?
No. Es diu Ricardo. Hòstia. Sí, sí, el tauró... Passa que Ricardo és... està domesticat i és de bona pasta. Tiburón! Tiburón! Tiburón, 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 tiburón! És bon tio, per això el Ricardo. Bé, doncs tu el que m'has de dir ara, Gabriel... Digues. De les classes de tauró que jo et diré, quina no existeix? Quina no existeix? Només n'hi ha una que no existeix. I has de dir la que no existeix. D'acord? Quan diguis les quatre respostes, a la correcta també posa el mateix èmfasis, eh? Sí, sí, sí. Ho portes clar, tu. Sí, home. Opció A. Tauró de mans llargues. Opció B. Tauró mosca. Opció C. Tauró nodrissa. Opció D. El tauró boca ampla. Rapidito. Rapidito, Gabriel. La C. La C. El tauró nodrissa, tu creus que no existeix? És que sembla el rotllo espai, no, això? Sí, com la nau nodrissa, no? Sí, aquesta, va. No vols canviar, eh? No, no, si no l'aigua, cap problema. Vale, va, escoltem-ho. Fuera! No! Sí que existeix el tauró nodrissa. Clar. Clar, perquè tu deus tenir la xuleta i ho saps. Què dius, tio? Jo tot el que dic m'ho sé de memòria. Ja. Gabriel. Gabriel. Cuéntame. A l'aigua! Sí. Adéu! Va, telèfon que queda lliure. 9-3-5-0-8-0-8-0-8. El nodrissa és aquell que és tan gros i que sota porten un superpetit. Que sí, senyor. Sí, senyor. Però això, en Jordi segurament també ho sabia. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Jordi? Pues molt bé, aquí passa una mica calor. Passant calor. Hauries de baixar la ràdio o explotem tots, eh? Ja tinc baixada. Molt bé, des d'on truques tu, Jordi? Jo des de Castelldefels. Castelldefels, molt bé. Doncs pregunta per tu. Quin d'aquests taurons que et direm... No! No! Existeix. Existeix. Opció A. El tauró de mans llargues. Opció B. El tauró mosca. Opció C. Tauró nodrissa. Opció D. El tauró de boca ampla. No. I arribats a aquest punt, Jordi... Sí, sí. Podeu, si voleu, cridar al sindicalista. Sindicalista! Què? Sindicalista! Sindicalista, dóna'm una pista, si no, no ve. Dóna'm una pista, sisplau! Atenció, que et presento al sindicalista, Jordi, eh? A veure... Moltes gràcies. Hey, Jordi, què passa? Hola, què tal? Atenció a la pista. Digue'm. Eo, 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 piensa en el más feo. Eo, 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 piensa en el más feo. Ai, ai, ai. Vols que et repetim les opcions? El más feo ha de ser el de la boca ampla, no? Clar, això ja és a criteri teu. Vols que et repetim les opcions? Així rapidet, així rapidet. Opció A. Tauró de mans llargues. Opció B. Tauró mosca. Opció C. Tauró nodrissa. Opció D. Tauró boca ampla. Hòstia, el mosca també, déu-n'hi-do. Se deixa lleig. Bueno, li diré, si li sembla bé, la D. La D, el tauró boca ampla. A mi em sembla bé. No, ha dit la B. Què has dit, D de Dinamarca o B de Barcelona? He dit D de Barcelona. Ah, B de Barcelona. D de Dinamarca. D de Dinamarca. El boca ampla. El boca ampla, eh? Ah. Mira que en Manu no t'ha ajudat gens avui, eh? Ah. Què diu el Manu, què diu? Res, res, no diu res, escoltem-ho. No! I et diré una cosa, Jordi. Digue'm. En aquesta ocasió, el pianista t'ha ajudat més que el sindicalista. I no l'has escoltat, Jordi. Hòstia. No, molt bé, però moltes gràcies. No, no, moltes gràcies. No, un moment, que hi ha uns germans aquí que et volen conèixer, Jordi. Digue'm, digue'm. Vete a la guita, vete. Vete, Jordi. Vete, Jordi. Vete. Vete, vete. Dejo de aquí. Va, 9-3-5-0-8-0-8-0-8, 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Telèfon que ha marcat la Josefina. Josefina, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, guapa. Què tal? Bé, i tu? Molt bé, mira. Tu, el tema taurons, què tal? Ah, jo els animals m'encanten. Sí? Però els taurons no tinc el gust de jugar amb ells. Però per això t'agradem nosaltres, no? Perquè t'agraden bastant els animals. Sí, esclar. Clar, clar, clar. Clar. Josefina. Manem. Dels taurons que et direm ara... Sí. Quin no existeix? Vas a dir el que no existeix. No existeix. Sí. Exacte. Opció A. El tauró de mans llargues. Opció B, encerta-la ja, que m'estic cansant. El tauró mosca. Opció C. El tauró nodrissa. Opció D. O el tauró boca ampla. A veure, el sindicalista què diu? Si jo li dic les mans llargues, què em diu el sindicalista? Crida el primer. Sindicalista,
A veure, una mica de formalitat i a veure si m'ajuda aquesta pobra doneta que fa molt temps que demana ajuda. A veure, va. Josefina. Manom. Eo, eo, eo. Piensa en el más feo. El más feo sóc jo. No crec que tu siguis el más feo, eh? Home, sí. Aviam, repeteixo les opcions. Mira, sí, en aquesta ocasió... Sí que era lleig, pobre. El cel sigui, eh? Però sí, és veritat. Sí, era lleig. Era lleig. Aviam, opció A, tauró de mans llargues. Opció B. Tauró mosca. Opció C. Tauró nodrissa. Opció D. Tauró boca ampla. La mosca, doncs, va. Ah. El tauró mosca, dius tu? El tauró mosca. És molt lleig la mosca, fa molt fàstic, es fica al menjar. Home, jo estic pensant en el moment de la concepció. Tu t'imagines el tauró o la taurona i el mosco... Bueno, és igual, sí, és igual, és igual. És igual, deixem-ho estar. Va, escoltem si ho ha encertat la Josefina. Sí! Molt bé. Molt bé, Josefina, eh? Una d'anar a portar una d'allò. Això. Bueno, a la verge, és igual, el que sigui, perquè... Molt bé, molt bé. Vols dir que li encendràs una espalmeta, no? Ara, no em sortia. Tranquil·la, jo estic aquí per ajudar-te. Josefina, tens el número 2, guapa? Molt bé. I amb aquella alegria? Em vaig a l'aigua. A l'aigua! A l'aigua! El telèfon del Sí o Sí de Comradio és el 935-0808-08. Manu! Què? A que no saps qui sap quin és el telèfon de la Comradio? Qui ho sap? Ja veuràs. Pepita, bona tarda. Hola. Hola, Pepita, que tu sabes el telèfon de la Comradio. Sí. A veure, qual és? Ai, 23-5-0-8-0-8-0-8. Molt bé, Pepita! Molt bé! Sí, senyora. Pepita, pregunta per a ti... Sentida. Sí. ¿Cómo estamos, Pepita? Pues mira, bien, ¿no? Escuchando. Escuchando, molt bé. Pepita, una cosa que ens agrada molt a Manu Guix i a mi, del mar, saps què són? La gamba. Sí, correcto. Pero hay otra cosa también. Las sirenas. ¡No! Estas sirenas no, ¿eh? No. No, la sirena, que és un ésser mitològic que té cos de dona i cua de peix. Sí. I en Manu i jo som molt de peix. De fet, jo em quedo amb la part de dalt, que és de dona, i en Manu la raspa. Ets tan simpàtic. Sí. Bé, segons l'Odissea d'Homer, Ulisses... L'Odissea de Homer. De Homer, sí, Simpson, va poder evitar el perill del seu cant encisador tapant les orelles dels seus companys amb cera. Mosquis. Vale? Ah, ja, ja. ¿Te quedaría sordo? Sí, pues claro. I parlant de cants de sirenes, Pepita, m'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que és a punt de tocar en Manu Guix. Com a pista puc dir-te que és una veu femenina, encisadora, que ve ben bé com una sirena, per entendre'ns, eh? Vale. Vale, Pepita? A ver. I un momento, tengo una intuición, Pepita. Creo que la sabes. Bueno. Bueno. Sí, però aquesta cançó la cantarà el sindicalista. Bueno. Què dius? Va, va. Sindicalista! No, un moment. Sindicalista! No, un moment. Això ho ha de provar la Pepita. Si la Pepita diu que sí, sí. Si no, no. Sí, que la... Sí? Vale. Que la canti. Vinga, va. Va. Aquest tio, també, cantant. Afina i tot. Sí, sí, sí. L'has reconocido, Pepita? La Jané. Eh? Sí, la Jané. La Jané? Sí. Què és la Jané? No, no, es la Jané. Un momento, me ha parecido ir de fondo al Bati. Aquí lo tengo. ¡Bati! ¡Bati! Sí, la merda. Què passa, Bati? Aquí ajudant a la dona, no? Bueno, más o menos la Jané o la Jané. La Jané. La Janet. Sí, sí. Molt bé. Ja, però la cançó com es diu? Tu diràs. Tu diràs? Sí. Ai, ai. Un momento, a ver, dile al Bati que se lo piense bien, no, esto, eh? No. Bati, piénsatelo. Tu diràs. Però a ver, un momento. Manu, fes-me la cançó que al sindicalista li diré que canti, tu diràs. No queda bien esto, ¿eh? Sí. ¿Ah, sí? No, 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 un momento. Si el Bati es cabezón, ¿eh? Sí, sí. ¿Qué hacemos? Que me la des por válida. Que te la... Claro. Ya, ya. Te he dicho, tú dirás. Un momento. A ver, Bati dice que es tú dirás de Janet, ¿no? Sí. ¿Y tú qué dices, Pepita? Que sí. Pues va, escoltemos. Dile al Bati de mi parte. Que se vaya al gimnasio. Que se vaya al gimnasio porque hoy no está acertado, ¿eh? Joder.
Pepita, Pepita y Bati, cuando escuchéis el título os va a dar mucha rabia porque tú dirás no es, ¿eh? No. Pero tú dirás si está bien en el agua, ¿eh? Sí. ¡Venga, al agua! ¡Al agua! 935-08-08-08 935-08-08-08. El telèfon del Sí o Sí de Com Ràdio, telèfon que ha marcat el... Xema! Hola, Xema, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Xema, com estàs? Doncs mira, no gaire bé. Què ha passat? Quan et tens que emprenyar amb un amic, tens mal de cor. Resulta que tu saps on hi ha més dinosaures per metro quadrat de tota la península? Més dinosaures per metro quadrat. Bueno, jo en la línia de sempre no entenc res del que em dius, eh? Jo et segueixo no el rotllo. No entiendo nada, jo d'esto. Però no sé, a on? A Tudela. A Tudela. Sí, tinc un amic que els dona potxes, però potxes. Bueno, de moment ja s'ha carregat tota la collita. Sí. Però a més no era això, és el que jo li vaig dir, digo, Jesús, digo, tu eres un imbécil, no ves que la potxa no se digiere toda i de repente ja s'han quejado en la casa rera la Wii. Bueno, ¿y qué? No ho has captat. Xema, tu ets conscient que estàs escoltant un concurs de ràdio? Sí. Que es diu Sí o Sí? Que la cançó... Sí. Ja. I que la cançó es deia Por qué te vas. Ah, i la cantava una noia que es deia G de nom, Anet de cognom. And the tema was name. Sí, and the tema was name, Por qué te vas, no? Exacte. Si tu dius Por qué te vas de Janet, però la Pepita deia Tu diràs. No, Tu diràs no. Tu diràs no. Un noi li pregunta a una noia Por qué te vas, por qué coño tienes que irte ahora. Claro, claro. Ja. Xema, vols que escoltem si ho has encertat? A veure. Va. Va. Sí! Molt bé, Xema! Molt bé, Xema, eh? Molt bé. Ja m'has alegrat una miqueta la tarda. Home, clar, perquè després de barallar-te amb el teu amic de les potxes, no? Sí. T'has quedat potxo, no? Sí. Vinga, Xema, vols anar a l'aigua? Vale. Qui vols que t'enviï a l'aigua? Los Amaya. Los Amaya, tu ets molt de Los Amaya, no? Jo soy muy de copla. Doncs va, Manu. Vete! Vete a la guita, vete! Vete, Chemita, vete, lejos de aquí. Agua. 935-08-08-08, 935-08-08-08. Eva, bona tarda. Bona tarda. Hola, Eva. ¿Qué tal? ¿Qué pasa? Pero aquí estamos. ¿Aquí estamos? Sí. Sentada, delante del teléfono. Vale. Sentada delante del teléfono. Eva, pregunta per tu també musical, eh? Vale. M'has de dir qui la canta i com es diu la cançó. Aviam un moment, o pares la ràdio de fons... Vale. No, vale no, ja. Ja està. Rapidito. Vale. No te n'adones que llavors jo em sento mitja hora més tard i em torno boig? Clar, clar, no, clar, si és que la ràdio és una merda. A vegades ja. Sí. Sí. Eva. Dime. La cançó és aquesta. Vale. M'agrada tant. Quiero una pista. Quiero una pista. ¿Quieres una pista? Sí. ¿De aterrizaje para cuando caigas? Es demasiado pronto. Es demasiado pronto para una pista, Eva. Pues no tengo ni idea. No me digas, pero si tú eres un hacha, macho de las calzones. Ya, pero en esta no, precisamente. ¿No te suena? No me suena. Bueno, Eva. Pero una pista, si puede ser. No, es que no puede ser porque es demasiado pronto para las pistas. Te la está tocando a fons un otro cop, Eva. Es una noia. Y es... Mira, ya tienes la pista. Es una noia. Sí, es facilísima. Es la de l'Estrella Damm. No, l'Estrella Damm no es. ¿Qué? Eva. No me suena. ¿Te suena cuando en la NASA hay cohetes? ¿Sabes los cohetes? Sí. Que de golpe y porrazo se oye... 5, 4, 3, 2, 1, al agua. I el telèfon que queda lliure és el 93-508-08-08. Manu, m'ha agradat molt la manera de fotre fora la gent amb la NASA. Ha estat bé. Sí.
Sí. Andrea, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Andrea. Hola. Què tal? Bé. Clar, tu després de veure que hem fotut tota l'aigua a l'Eva, estàs una mica acollonida, no? Home, doncs sí, perquè això és molt difícil avui, eh? Com? Que és difícil? No et sona? Andrea, te la tornarem a fer? I no em diguis que és difícil perquè tu l'has vista. Jo, home, la seva memòria, però no sé qui la fa. Has pillat la pista? A veure, com? Torni? Perquè tu l'has vista. Que és una pel·lícula. Quarts, potser. Va, Manu, que ja he donat massa pistes. Mari Poppy. Ja. La Barranquilla? No, la Barranquilla no, i que calli. ¡Es Mecano! Andrea. Molt difícil. No com? És difícil i tu l'has vista. És una noia. I és una noia. Què més vols de pista, ja? Més, una No. I un dia va ensenyar un pit. Un dia, ara m'ho estic pensant. Jo crec que no, que un dia no va ensenyar un pit. Andrea, el pròxim oient, no l'altre, podrà demanar encara la pista al sindicalista, perquè si no és molt d'hora. Sí. Doncs he de dir que no tinc ni idea. La cançó me la sé, però no et sabria dir ni qui és, ni quina pel·lícula, ni res de res. Houston, 5, 4, 3, 2, 1, to the water. L'aigua! És que és tan fàcil que a mi m'ofèn, ho sento. Però em queia bé aquesta noia i l'has aviat molt ràpid. Truca-la tu i parla amb ella, que vols que et digui. T'has posat enamorat. Clar, t'has posat enamorat, però això és un concurs, xaval. Vale, Jaume. Bona tarda. Jaume! Meritxell, bona tarda. Hola, Meritxell, què tal, com estàs? No, jo soc Maria Teresa. Home, que això he dit, Maria Teresa. Per què em dius? Hola. Per què em dius Meritxell? Hola. Ai, aviam, està contestant un altre o soc jo? Hola. No, això és